La Diputació de Barcelona ha elaborat mapes de patrimoni cultural de la meitat dels municipis de la demarcació. És una eina única a Catalunya que han presentat en el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents 2018 que s'ha celebrat a Fira de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat. Els mapes de patrimoni cultural recullen exhaustivament el patrimoni moble, immoble, documental, immaterial i natural dels municipis que ho demanen, i tot en una sola base de dades que els investigadors poden consultar. Aquest fet és pioner a Catalunya, segons la cap de secció tècnica de l'Oficina de Patrimoni Cultural, Teresa Reyes. En definitiva, és una eina que tenen els ajuntaments per poder gestionar el seu patrimoni. Hem de dir, i estem molt contents d'això, que som pioners en aquest sentit. No hi ha cap altre lloc, a Catalunya segur, i fora de Catalunya ho desconeixem, però creiem que tampoc no n'hi ha, que hi hagi bases de dades integrals de tot el patrimoni. Llavors creiem que aquest és un pas important per poder gestionar-lo. Fins ara s'han fet els mapes patrimonials de 166 municipis, que representa el 53% del total de la demarcació. Amb aquests 19 anys que tenim, la província de Barcelona té 311 municipis. En aquests moments tenim finalitzats 166 municipis. Ja han passat més del 50%. Tenim el 53% i escacs de la província de Barcelona realitzada. Això vol dir que tenim 37.500 elements patrimonials. Això és una base d'informació importantíssima, de la qual se pot extraure diferents elements per poder gestionar aquest patrimoni dels municipis. De cada municipi s'inventarien i es contextualitzen també fonts documentals o bibliogràfics privats. Aquesta informació, però, està restringida. Cal dir que hi ha una versió pública i una versió privada. Per què això? Perquè, com us he dit, els elements de patrimoni els recollim els privats i els públics. Els elements privats no creiem que no ha de tindre ús tothom, no els ha de conèixer tota la ciutadania, sinó que és ús restringit únicament dels ajuntaments. Perquè aquests elements privats, per exemple, imagineu-vos que algú, doncs el que dèiem abans, tingui un fons documental important a la seva masia, nosaltres ho fiquem en una base de dades i podria ser utilitzat de forma fraudulenta i podrien tenir problemes. Llavors aquests són elements restringits que únicament s'utilitzen a nivell intern dels ajuntaments. Això passa amb el patrimoni moble i amb el patrimoni documental. La resta de patrimoni és visible per tothom, per tant no passa. No, quan són privats, moble i documental, només té la base de dades restringida. De moment, els mapes són consultables només per als investigadors, però la Diputació és partidària de penjar-los al núvol i que siguin accessibles per la ciutadania. Pugui anar més enllà, que aquesta base de dades que tenim pugui créixer una mica més i sobretot pugui accedir-hi la ciutadania i a partir d'aquí doncs, se puguin fer itineraris, que la gent pugui muntar-se els seus propis itineraris davant del patrimoni que hi ha. Creiem que és la clau, poder arribar fins a la ciutadania, que al final som un ens públic i és el que ens devem. D'altra banda, la Diputació participa d'un projecte europeu cultural anomenat ECOS, que connecta bases de dades de continguts de patrimoni cultural de propietaris diferents. La tècnica assessora d'innovació i suport, Olga López, ha explicat que s'integrarien també inventaris de la Generalitat. Un segon aspecte que estem treballant molt a fons és la constitució d'un repositori a nivell català que integraria dades generades des dels serveis de la Generalitat de Catalunya responsables dels inventaris culturals, ja sigui de patrimoni arquitectònic, arqueològic o moble, i els elements que nosaltres treballem que tenen la mateixa naturalesa i que ara veurem perquè un d'ells és el dels mapes de patrimoni cultural que desenvolupa l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació. Per adherir-se al programa dels mapes patrimonials municipals es pot consultar la pàgina patrimonicultura.diva.cat. Ens han ajudat a prendre decisions durant el procés amb canvis de tecnologia, per exemple.